Fruit de tot el treball en l'àmbit de la perspectiva de gènere, que va començar ja fa més de 2 anys, una de les actuacions ha estat crear l'índex d'igualtat de gènere a les empreses del sector de residus. Aquest índex el que vol, en primera instància, és donar una eina a les empreses del sector per, primer de tot, autoavaluar-se i saber en quin punt estan en l'àmbit de la perspectiva de gènere, en el seu personal. Hi ha de ser un índex, també, i en això treballarem l'Agència de Residus de Catalunya, per ser útil també en convocatòries o en diferents actuacions de la pròpia Agència de Residus i a poder ser, doncs, estendre's en diferents sectors. La foto del sector residus en relació a la igualtat de gènere pot ser semblant a altres sectors, potser més industrials, doncs amb una forta sectorització de la presència de dones en uns llocs de treball i d'homes en uns altres perfils. El que es fa necessari en primer lloc és tenir una foto realista, o sigui, medir-ho, avaluar-ho i treure uns números que ens donin aquesta foto clara. I la percepció, doncs, és que falta molt camí per recórrer en aquest sentit. La missió seria, jo crec que molta més formació, també aquesta dignificació dels llocs de treball, i s'hauria realment poder, doncs, d'analitzar ben bé les realitats, no? Sobretot el tema de conciliació laboral, el tema d'horaris, el tema de tasques a nivell de força i una mica de sensibilització i difusió de la importància d'aquest sector pel bé comú de la societat i del planeta, en si.